Anem a explicar el procediment per fer les cromatografies. Per començar, prepararem els reactius. Si tens el kit de les cromatografies de l'ERA, ja teniu preparat 5 grams de sosa càustica que s'han de diluir a 500 mil·lilitres d'aigua destil·lada i, per altra banda, el nitrat de plata, aproximadament uns 15-16 centímetres cúbics, que són el que necessitarem. Aquí no és tan exacte, sí que és exacta la preparació del reactiu, que sí que ha de ser el 0,5%, és a dir, 5 grams de nitrat de plata per 100 mil·lilitres d'aigua. Com agafem les mostres? Si és de sol, de sota les herbes, de sota la palla, en els primers 2 a 15 centímetres aproximadament del perfil del sòl, i si és de compost també evitarem agafar el que està en superfície i anirem a agafar el que està més en profunditat. Això ho assecarem sobre un paper en blanc sense tintes, fora dels rajos directes del sol. Si fa bona temperatura s'assecarà abans, que si és a ple hivern li trigarà més. El que farem és de passar-ho pel morter, una petita quantitat, per deixar-ho ben esmicolada, eliminant les restes vegetals, les restes orgàniques, si hi ha pedres, però sí que es tracta de deixar-ho en una fracció molt fina, que després en pesarem 5 grams, la qual després diluirem amb 50 centímetres cúbics de sosa càustica. En el cas de compost, podem fer l'opció de barrejar 3 grams de compost per 150 de sosa càustica, o en el cas que sigui una terra molt orgànica podríem arribar a fer 5 grams a 100 mil·lilitres o 5 grams a 150, en funció de si sabem si és una terra molt orgànica. Perquè què ens passarà? Si no diluïm suficientment bé la mostra, la fracció orgànica no deixarà que es desenvolupi i s'expressi completament la cromatografia. Un cop tenim ja esmicolada i li hem afegit la sosa càustica, ve la part de remenar. Aquestes agitacions es fa 3 vegades i que remenarem 7 vegades a la dreta, 7 vegades a l'esquerra, 7 vegades. És el protocol que s'ha establert per intentar que les diferents experiències de cromatografies siguin comparables les unes amb les altres. A partir d'aquí, la primera vegada, temps 0, al cap de 15 minuts fem la segona remenada, al cap d'una hora d'aquesta segona remenada fem la tercera remenada. I aquí deixem 5 hores la mostra sense remenar-la més. Mentrestant, preparem els papers de filtre. Per una banda, ens hem de preparar els canonets, que com veiem aquí que estem retallant a 2 per 2 centímetres, i per l'altra banda que li marquem el paper de filtre, marcant-li al centre amb el trepant de 2 centímetres i a 4 i a 6 centímetres un foradet. A 4 on haurà d'arribar el nitrat de plata i a 6 on haurà d'arribar la mostra de sòl o de compost que estiguem analitzant. Li posarem aquest canonet al mig i el posem sobre de la placa Petri o de l'anella amb un tap al mig en el que ja hi hem posat 2, 3, 4 centímetres del nitrat de plata que s'anirà desplaçant fins on hem marcat amb el punt 4. Al cap de les 5 hores ja podrem fer el que se'n diu córrer les cromes, que serà amb uns centímetres cúbics de la part de dalt del sobrenadant de la mostra, el posarem en el tap i a partir d'aquí el deixem córrer fins als 6 centímetres, que llavors serà quan ho traurem i ho penjarem perquè durant 3, 4, 7 dies es reveli la cromatografia i s'expressin completament els colors de la mostra. Para